Déu Nostre Senyor va dir que es faci la llum, i la llum es va fer. I Déu Nostre Senyor va dir que hi hagi un home i una dona. I va haver-hi un home i una dona. Aquella nit, l'home li va preguntar a la dona si estava ocupada. I la dona li va dir, gràcies, ho hauré de mirar, però que ella no estava interessada en una relació llarga. Volia seguir veient d'altres persones. I l'home va dir que no hi hagi ningú més. I la dona va dir, molt bé, ens casem. Em jures amor etern. Jo deixo anar uns quants humans en miniatura que dependran de nosaltres durant 18 anys. Trobes una feina, et quedes a casa al cap de setmana i no tornaràs a veure una dona despullada la resta de la teva vida. I l'home va dir... I llavors van passar milers... I milers! I milers! I milers d'anys! I per l'home i la dona... Avui he quedat, vaig net pensat, m'he posat a sobre i sobretot me n'ha faltat. Si aquest mentor que sóc una dona molt, molt, perquè molt ocupada. I no tinc ni el temps ni la paciència per tornar-les a tenir.
però la Lucía m'ha parlat suficient de tu. I en aquests moments puc dir que jo em sento raonablement atenta per tu. Així que què et sembla si ens diem bona nit? Bona nit, ja anem directament a la nostra segona cita. Perdona? Mira, Marta, no em penso repetir. Sóc una dona molt, molt, perquè molt ocupada. I no tinc ni el temps ni la paciència. Bé, la segona cita. Per què no? Passarem tot el rotllo de les primeres cites. I he fet coses molt més estranyes a les meves cites. Així que, som a la segona cita. Marta! Laura! Què ve tornar-nos a veure? Bé, crec que podríem anar a aquell petit restaurant francès. Oh, oui, oui! Oui. Escolta, Laura, saps què? Doncs que tampoc m'han importat gaire les segones cites. Doncs són, vull dir, intentar saber si jo t'agrado tant com la primera o si només la primera va ser una esperança cega i desesperada. Mira, si hem passat per a la primera cita, t'importaria molt que féssim amb la segona. M'ho he passat molt bé. Et truco i anéssim directament a la tercera cita, on tots dos intentem actuar com si ens ho passéssim molt bé. Però per dintre ens has de sortir una úlcera intentant saber si anirem a dormir junts o no. La part de la tensió sexual, sí, sí. Això ens estalviaria molt de temps. Però mira, què et sembla si passem per alt? La primera, la segona i la tercera cita i anem directament al sexe. Directes al sexe? Directes al sexe. Per mi bé. Taxi! Sí! Ah, però espera, espera. El primer cop que fem l'amor, els llums apagats... No. O els llums encesos? Et satisfaria? O fins i tot aconseguiré que... Que s'aixequi! Mira, per què no passem del sexe i anem al matí següent? On tots dos doncs, intentem sortir-nos del que va passar la nit passada. Però saps què passa, Marta? Tinc una agenda molt apretada i no tinc temps per anar creixent l'atracció. Però mira, què et sembla si ja portem veient-nos 2 mesos? Que és quan jo ja començaria a estar realment interessada per tu. Però tu, inexplicablement, començaries a cansar-te de mi. O podríem anar en el moment en què tu preguntes si aquest vestit et fa grossa. Jo no contesto suficientment ràpid i em deixes de parlar durant 3 dies. No està malament. Mm? O podríem anar al moment on tu em dius que vol veure altres dones. Jo et dono un ultimàtum. Tu decideixes deixar-me, però llavors, al cap d'una hora, tornes arrossegant-te com un gos plorós. Sí, aquesta part sempre m'ha agradat. Però tot això ens fa perdre tant de temps. I francament, maig, juny, i de fet, tot l'estiu el tinc molt malament. Així que, per què no anem a la nostra primera discussió? La nostra primera discussió? Sí. Vols dir que passem per alt totes les coses positives de la nostra relació per anar just a la nostra primera baralla? Ho anirem molt de temps. Tu, malparida! Puta! Zorra! Ets una imbècil! Gossa! Inútil! Molt bé! Molt bé! I ara, espera! Ja ho tinc, ja ho tinc! Dios, Dios. Això t'encantarà! Què et sembla si anem just a quan ja hem plegat fa un any? Ah, i de sobte ens trobem en una freda... humida... i miserable nit de banda. De Viena. Uh-huh. I tu tens una cita i jo no. Esclar. I ens quedem mirant... sentimentalment... i tot i que hi ha... un cert penediment dolorós... tots dos ens adonem... que mai no van ser l'un per l'altre! Oh, això ens donaria tant de temps! Tu primer, tu primer! Crec que li començo a agradar la teva mare. Laura! Ei, Marta! Estàs fantàstica! Al gimnàs. Aquesta és la Marta. Ah. Hola. Anem a veure els impressionistes de la sala Monconill. Ah, no sabia que t'agradés l'art. La Marta m'està ensenyant. Bé, quedem algun dia? M'agradaria molt. Ei, Marta, Marta! Sí? Vam passar molt bones estones juntes, oi? Sí. Quina cita més fantàstica!
Et vaig dir ja que em van arreglar el telèfon? Sí. Sí. Que bé. Sí, sí, molt bé. Uau. Sí, sí. Uau. M'acabo de recordar d'una història divertidíssima del meu germà. Oh, què? No, potser no. No, vinga. Molt bé. El meu germà... Sí? És que és molt divertit. Sí? El meu germà té uns dits als peus! Normal. Per conversar no em falten temes, xerrant sóc un campió. Però si vull ser el terror de les nenes, em caldria estar més bo. Si jo estigués bo. Si fos un bombó, mai no em dirien no. Seria un bon pandor. Seria més prima. Tindria autoestima. Les cames més llargues. Seria més cal. Més grossos, mites fabulosos, putis de seda, cul de primera, oh, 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 aquesta ninota m'escapes, oh, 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 nena, tu et faré un favor, oh, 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 avui penso destrossar-te, allà et soc el millor, sí, arraso, domino, m'agrades, t'excito, oh, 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 si jo fos un ai, Juli, gateta, gateta. Digue'm, bèstia meva. T'has empastifat la cara. Ja aquí a baix, a la barbeta. Sí, aquí, sí. Sí. Juli, mira, sigues sincera. D'això que tu em busques, jo no en tinc, oi? No, és culpa meva. Juli, jo no estic bo. Ni jo tampoc. Admetre-ho no em fa res. Doncs mira, em treus un pes. Soc bleda i cotilla. Jo mitja cerilla. Uns pits que fan pena. Atrofia l'esquena. El cul se'm despenja. La caspa se'm menja. Escolto ranxera. També soc curtera. Oh, oh, oh. Ronco molt i tinc manies. Oh, oh, oh. Jo no paro de suar. Oh, oh, oh. Vaig de compres tots els dies. Això ho haurem de celebrar. Sí! Xurrades, manies, m'agrades, m'excites, oh, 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 oh,
sento molt. No, dona, no passa res. Jo no hauria d'haver jugat tan bé. No, no, dona, no passa res. Jo no t'hauria d'haver guanyat. No, dona, no passa res. Jo no t'hauria d'haver fotut els dos sets i alçar les mans amunt en senyal de victòria. Tens raó. No ho hauries d'haver fet. Però estaves tan meravellosa fent-ho. De debò? Absolutament. Noel, però com és que mai no te m'has insinuat? Què? Vull dir, és la quarta vegada que sortim. Ja. Per què? Bona pregunta. Sí, una bona i sòlida pregunta. Ai, Déu. És per culpa meva? No. Llavors, és per culpa teva? No. No. Sóc idiota. És que no hauria d'haver dit res, tio. És que és com si tingués un interruptor subnormal al cap que s'encén cada cop que estic amb un noi. No, o sigui, jo també crec que tinc aquesta mena d'interruptor. Però suposo que sóc massa respectuós. Respectuós? Sí. És que, mira, Maria. És que tu a mi... Ai, Déu. Tu a mi... M'agrades! Ai. Noel? Sí. Et puc convidar a sopar aquesta nit? De debò? Clar que sí. Sí. Quin és el teu plat preferit? La lasanya. Doncs perfecte, et faré una lasanya. Perfecte. Si no tens cap altre compromís, no, clar. No, jo compromisos. O sigui, sempre tinc compromisos, però jo està avui no tinc cap. Vale, perfecte. Sí. Si vols, jo puc portar... Escondants! El vi. Clar. El vi? Els condols ni tan sols van bé a la lasanya. No. El vi podries portar? Sí. Sí, però si vols també puc portar... Els condons? Sí, podries fer-ho, sí. Sí. Doncs, perfecte. Jo vaig anar cap a casa i anar a aprendre a fer una lasanya. Jo... Sí. Aquesta nit. Aquesta nit? Sí. Adéu. Esta noche cae el coche. Es ponguis el sol, és el meu anhel, lluna i estrelles brilleu dalt del cel, i un home per fi que està boig per mi i m'abraçarà de nit. Amb llavis ardents vessar-li la pell.
Mama, mama, esclar que no trucarà. Mama, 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 doncs per què mai truquen el dia que diuen que han de trucar? A vegades s'esperen un dia, una setmana, un mes, o un any i mig com... Mama, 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 mira, penjo. Doncs per què vull demanar-me unes pizzas? Mama, mama, esclar que cuino. Però és que és molt depriment cuinar porcions individuals. Mama, penjo. Adéu. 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 Telepizza? Voldria demanar una pizza extra d'anxoves. Gràcies. Adéu, adéu. Mama! Marc? Clar, vas dir que trucaries avui i avui és avui? Que només truques per dir-me hola. Hola, Marc. Hola. Hola. I jo també t'enyoro. Gràcies per trucar. Adéu. Adéu. Mira clar el noi que vaig conèixer. Pizza con molto anchovies. Mira que funciona el joc. Ai, mare. I has promès
paciència, tingues ben present, la sogra és part del lot. Quin horror! Ho he promès. El sexe no t'excitarà. Faig el porc. I com un porc s'engreixarà. Tu qui ets, què hi fas al meu costat? Heu promès. Així no l'oblidareu. Recordeu que això és per sempre, és per sempre, és per sempre, i que sempre vol dir un temps molt, molt, molt llarg. Recordeu que això és per sempre, és per sempre, és per sempre, i que sempre vol dir un temps molt, molt, molt llarg. Ho vols, ho vols, ho vols, ho vols, ho vols. Mai no pots descansar. He badat, m'han pescat. Quan em puc divorciar? Però és que jo, però és que jo l'estimo tant. Quan és a prop me n'oblido de tot. El creuer fins al Carib espera el port. Lluna de mel pels dos, lluna de mel pels dos, lluna de mel pels. Vagi bé pel creuer a Cancún. Sí, jo també sóc conscient de que porto el vestit de dama d'honor més lleig que he vist mai. I no, encara no he begut suficient xampany per oblidar-me. Però no passa res, perquè és el que la nòvia volia. I per tant és el seu dia especial. El dia especial en el que puc semblar un escarós i car tros de merda. Les meves amigues són ben malparides. Quina dèria passar per l'altar. Si es volen casar, que ens deixin estar. Sempre que es casen ens hi fan anar. Els regals de les llistes sempre són surrealistes. Qui coi vol un planxa i plega mitjons? També hi ha qui em pren per tonta i vol peles en un compte. Que carai, si al final tots anem divorciant. I és que les bodes són espantoses, no sé per què m'han d'amargar. I cada regal és un dineral. Si vas de boda et toca pagar. Sap que per anar al convit de rigor és estrenar un vestit. Modelets absurds vaig col·leccionant. L'atur se m'acaba i dec peles a ma mare. No em direu que no resulta barrant. I
perquè estiguis cofoia, tanca l'human, la toia, un costum que jo sempre he trobat tan i gran. I també hi ha qui desespera que tu siguis soltera, que carai, si tots se n'han divorciat. Aquesta enganyifa, un muntatge per fotre calés. La Martina i la Bel ja han plantat el maridet, però al seu pis no els hi falta de res. I és que les bodes són fabuloses, mai no obliguen a cap compromís. Fins ara he vedat, ha quedat demostrat. Ara és la meva. Ja em vull casar. Nerea. Que contenta estic de veure't. Mama, la Carla's aquí. Home, per fi, l'has coneguda. He comprat això per l'Enzo Gabriel. Que dolç, oi, amor? Dolç, dolç, dolç. Comprova que els ulls no es puguin arrencar amb la boca. Bé, Carla, Carla, com estàs? Bé, vaig fent. I vosaltres, què tal, noies? No, els ulls no es poden arrencar, amor. Comprova que el farciment no surti. Doncs la Nerea i jo no podríem ser més felices. De fet, no sabia el que era la felicitat fins que... És a prova de nens, mama! Doncs quin regal més meravellós! Així, Carla, Carla, algú nou a la teva vida? He anat sortint, però res especial. Oh. No, estic bé, jo. Saps, Carla, abans... Tot el que fèiem era... Està pels nostres amics solters. Però des de què hem tingut tant? L'Enzo Gabriel. Tot han estat bolquers bruts. Cacones, cacones, cacones. I donar el pit. Glup, glup, glup. I qui té temps? Esclar, ja m'ho imagino. Calleu! Què? És ell? Ei, puc entrar i veure'l? No, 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 és que... Ara dorm. Ah. Ens encantaria, però... No el volem destorbar. Però ens encantaria. Vale. Ei! Què et sembla si t'ensenyem unes diapositives? Quina idea més bona! Tot és a punt! Digues que sí! Digues que sí! Digues que sí! Sí, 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 sí. Aquí tens l'Enzo Gabriel. Entrant al cotxe per primer cop. Oh. I aquí tens l'Enzo Gabriel. Donant una volta en cotxe per primer cop. Que maco! I aquí tens l'Enzo Gabriel. Vomitant el cotxe per primer cop. Que petit. I aquí tens l'Enzo Gabriel. Anant a tatanet per primer cop. Amor? Sí, amor. Has dit tatanet? No. Sí. No. Sí. No. Carla? Has dit tatanet, Nerea. Estic començant a parlar amb els adults. Com li parlo a l'Enzo Gabriel? Gabriel? Calleu! És ell. Bé... Doncs no he tingut massa sort a l'hora de trobar feina. Un moment, acabo de tenir una idea. Què? Saps què hauria de fer la Carla? El què? Adoptar un nen i ser una mare soltera. Mama, ets un geni, petonat d'esquimall. Per què hauria de... Saps, Carla, abans de trobar la Magda,
Jo només era mitja persona. I jo només era mitja persona. Però llavors ens vam casar. I ara som un tot. Però llavors... em vaig adonar que... Què? Que de fet, jo només era un terç de persona. La Magda era un terç de persona. I l'Enzo Gabriel era el terç de persona que ens faltava. I ara som realment un tot. Gràcies per fertilitzar el meu ou. Gràcies per ser tan fèrtil i multiplicar-te. Gràcies per tenir un tan bon nombre d'òvuls. Gràcies. Calleu! Què? Què? No era ell? Serà millor que comprovis. Nerea, jo me'n vaig. Espera, també tenim les ecografies. És que recordes quan eres una persona interessant? Tenies pensaments interessants sobre la vida, l'amor, el treball... Però ara, Nerea, tatanet, m'entens, no? Truca'm quan entri a la universitat. Ai, el meu bonic petitó. Ai, el meu bonic petitó. Ja fa temps que tinc un nano i ningú m'entén quan parlo. Diva, duva, davi, dividu. Els pares no és cap broma, se'ns afluixa la neurona. Mama, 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 gu, gu, gu. Si em fa mal tinc pupa grossa, per dormir faig moltes nones. Papi, mami, papi, tipi, tu. A la tassa faig cacones. Brum, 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 quan vaig en cotxe. Du, ba, du, ba, du, ba, du, du, du. No sé com podré aturar-ho perquè em sento un mitjo raro. Arri, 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 gu, gu, gu. Ara sento el nen que bua, bua. Ja me'n vaig, adéu i tac, tac. Duba, davi, divi, dubi, diva, dubi, du. Es diu, s'acaba. Segons es diu, tot és fugaç. Digueu-me, doncs, com en tinc encara. Sento potser mà amor per tu. He de fer potser el meu cor més dur. És potser que moro per fugir. Tinc potser altres mons per descobrir. Vull sentir potser desitjos nous. Vull buscar potser en un altre cos. Vull trencar potser amb el que hem viscut. Sento potser mal l'amor per tu. Sempre compartint la vida.
de dir potser que ja en tinc prou. Vull trencar potser com fa tothom. Vull potser un adeu, això és que s'han casat massa grans, massa sols, corre el temps, no sé com. Vaig dir sí com si res, vaig dir sí, però per què? Sempre els dos, sempre junts, i un cop més, qui ets tu? La vetlla de l'Aguado. Què? La vetlla del José Antonio Aguado. La vaig conèixer allà. I també el memorial pel Francesc Peris. Exacte. Perdoni. Jo la conec. Sí, dona. Jo diria que ens vam presentar a l'enterrament de l'en Rosa Navarro. Iris, oi? Sí. Duna Pumares, encantada de tornar-la a veure. Doncs, sembla un funeral molt agradable. Per qui és? No sap qui és el difunt. No, jo sóc aquí per la vetlla de les quatre. Robert, 300. Sabia que arribava massa d'hora i he pensat que estaria bé presentar els meus respectes. Doncs és per l'Òscar. Òscar! Ara no me'n recordo el seu cognom. Però és que, de fet, no el coneixia. He vingut aquí per acompanyar una amiga. Ah, molt amable per part seva. Li vindria de gust una mica de salami? Perdoni! Sabia que arribava massa d'hora i he fet un entrepà. El salami és fresc, del Mercadona, i he posat a dins uns trossos de pebrot vermell d'aquella botiga tan bonica i neta del carrer Cremat. El pa normalment el compro a l'avi Jordi, però avui no feia massa bona cara i he hagut d'anar al forn de l'Esclat. I mai em donen bé el puto canvi al forn de l'Esclat. I total, m'he començat a barallar amb l'encarregat. I després... No hauria de menjar-m'ho aquí, oi? Espera. Vaig fer la vetlla per la meva Noe aquí. Mm-hmm. 43 anys de casats. I vostè? Què? La vetlla per la seva dona. La va fer aquí. I vostè com cony sap que la meva dona és morta? Té vostè la mirada. Quina mirada? La mirada d'algú que ha perdut la persona amb la que va compartir tota una vida.
Doncs sí. La vetlla de la meva Caral va ser a les funeràries de Sabadell. Fa justament 2 anys i 2 mesos. Són maques les funeràries de Sabadell. Tenen unes cadires molt còmodes. Surt amb algú? Disculpi. He estat massa atrevida. A veure, és que això és un funeral. És cert que no sabem de qui és, però tot i així... Ho sento. No acostumo a fer aquest tipus de coses, el que sembla que no paro d'anar a trobar des d'aquestes últimament. Només volia parlar, ho sento. No, dona, a veure, tampoc és cap problema. Però una cosa, si has d'anar a comprar el salami a algun lloc, que no sigui el Mercadona, que el seu carnisser no em sembla gaire net, nena. Bueno, Iris, què li semblaria anar a prendre un cafè més tard? És clar que hauria d'esperar-se que acabés la vetlla, però són gent molt agradable. No tindran el seu millor dia, però... Tot i així... És una proposició? No. Perquè fos una proposició, vostè hauria d'estar d'acord amb la cita. De moment és només un intent de proposició. L'he fet riure. Bé, Iris, què li sembla? Una tassa de cafè no la matarà. Perdoni l'expressió. Bé, dona, sembla una dona molt agradable. De debò. És que jo no surto a la manera que vostè pretén. Jo tinc molts problemes amb la salut. Ser vells i sants seria absurd. Pateixo artritis, revifa el juny i tinc bronquitis. Jo estic a punt, no importa, ja m'he fet a tot. Tinc taquicàrdia, porto un bypass. Cabells tenyits, m'agrada el blau. Sóc un corcó, no n'hi ha per tant. Em trobo sexy, jo extravagant. No importa, ja m'he fet de tot. Enyoro molt aquells que mor. Tota sola m'estan deixant. Sovint m'emparo en el rock. Però el meu dolor es va allunyar. Els fills no em truquen. Doncs quina sort! Sé fer un llenguado que és deliciós. Faig acudits. No em pesco cap. Bec aigua i prou. Jo bec conyac. No importa, ja m'he fet de tot. Ho vull tot net. Net i polit. I tinc carbasses al meu jardí. No paro mai, faig molt esport. Ui, jo em llevo tard. I jo me'l sap. No importa, ja m'he fet de tot. D'aquella mena de dones que salten al llit com acròbates. Jo necessito temps, jo. És un problema. Depèn de quant temps parles. Perquè si són anys, no crec que cap dels dos disposi de tant. Doncs no ho sé, d'unes quantes setmanes, potser. No importa, ja m'he fet de tot. Que m'enterrin amb la Caral i jo amb la Noé al seu costat. Però som aquí per ser feliç, per viure-ho tot.
Queralt. I jo la Noé. Però és que no sé si... Sí. Que estàs segur. No importa ja m'he fet a tu. Nostre Senyor va dir: així és com ha de ser escrit el llibre de l'home i la dona, creats darrere d'un altre. No, Romeu, Romeu, per què ets Romeu? Bailar pegados no és bailar. Paraules d'amor, senzelles i tendres. Love me tender, je t'aime, je t'aime. Però sobretot, va afegir Nostre Senyor, hi ha una veritat que és eterna. Tots vosaltres, bona gent de la terra, anem amb alegria. Trobeu algú a qui estimar. Algú que cregueu que és perfecte. I llavors passeu el reste de les vostres vides intentant que canviï. Jo ja hi torno a ser, no puc pas negar. M'havia jurat no tornar a estimar, però sempre l'amor tot ho ha d'enredar. Ja ho veus, ja hi torno a ser. Això que no estic prou escarmentat, sé que tot plegat és un bon disbarat. Però jo ja hi torno a ser. Perfecte, canvia, que jo no en tinc prou. T'estimo, ets perfecte, canvia, que jo no en tinc prou.